Hola a tots, benvinguts a la primera resolució del repte de la setmana. Aquesta setmana havíem de descobrir el següent dígit d'aquesta sèrie. Per això havíem de saber com funciona. És una sèrie peculiar que també s'acostuma a trobar a la natura i es diu la sèrie de Fibonacci, la qual funciona de manera que els dos números anteriors del número que volem saber es sumen per aconseguir aquest número. Això significa, si sumem aquests dos números, ens acaba donant el tercer, o sigui, 1 més 1 igual a 2, el qual també passa amb el 1 i el 2, que acaba donant 3, i així successivament, fins a arribar a el que volem saber. O sigui, 3 més 5, 8, 5 més 8, 13, i ara, per saber l'últim, havíem de sumar aquests dos. I com sabem, 8 més 13 acaba donant 21. I així havíem resolt la nostra sèrie. Gràcies per haver escoltat i ens veiem la següent setmana. En cas de preguntes, poseu-les totes als comentaris i les acabaré responent. Adeu!